El Lluís Fernández Alà, un barceloní afincat a Sant Cugat del Vallès amb la carrera d'administració d'empreses, gestió i administració d'empreses, que ja és prou important, Lluís, per poder gestionar una entitat com el Barça, no? Sí. Però cada vegada es critica molt que la gent que posa endavant d'aquestes entitats que valuen aquests pressupostos de calés multimilionaris, que estem parlant de 1.000 milions, és cert que en 4 operacions els arribem, entre publicitat i demés, i patrocinis, però home, es tenen que gestionar i es tenen que gestionar bé, no? Que ho gestionar bé, sí. Nosaltres per això tindrem un expert, òbviament, com en cada matèria, i una d'elles serà l'econòmica, tindrem un expert tant a nivell directiu com a nivell executiu de l'àrea econòmica, òbviament. Jo vull parlar amb tu, però he tirat molt d'hemeroteca, he vist moltes entrevistes que has donat, tots esteu donant entrevistes a tots els mitjans, que a mi em sembla molt bé, crec que és el que s'ha de fer, no? Fer difusió i divulgació del que volem fer, no? Perquè la gent es pugui conèixer i no arribar a sorpreses més tard. Fas molt hincapié sempre que la teva és una candidatura renovadora, no? És a dir, que t'agrada molt emplear el término establishment, ¿no? Lejos del establishment establecido, ¿no? De lo establecido hasta la fecha, ¿no? Explica exactamente qué tipo de candidatura quieres tú presentar y en qué se puede diferenciar del resto de oponentes. És que és molt important, aquesta paraula és molt important, la paraula renovadora, independent. O sigui, el Barça és dels socis, el Barça té que ser sempre dels socis, no? I bé, si tu tens una candidatura independent, amb experts en cada matèria, però el Barça sempre serà independent. Si tu depens d'algun fons del que sigui, no tens aquesta independència, o si formes part de l'establiment de fa molts anys, doncs possiblement no tinguis aquesta independència per gestionar el Barça com es té que gestionar, d'una manera totalment independent, totalment renovadora. Al Barça fa falta aire fresc, estem d'acord, i el Barça té que tornar a les arrels i té que tornar al seu ADN. Quan dius això, d'alguna manera estàs dient que la resta de candidatures no és el mateix? Que d'alguna manera són candidatures que estan sumeses a aquest establishment, entre cometes, del que parles, inclús que estan sumeses, potser a interessos econòmics? Perquè és un altre terme que emplees molt, no? Vull dir, la meva candidatura no està sumesa a cap benefici econòmic ni volem, a cap fons editorial, no tenim darrere res de tot això, no? I això ens dona aquesta independència. No sé si nosaltres creiem que som l'única candidatura independent, això és així. I molt renovadora. Independent vol dir tu i els teus. Exacte. Sense dependre de cap grup mediàtic, ni polític, ni de res de res. Això no vol dir, òbviament, tindrà una gran relació amb tots els grups mediàtics de Catalunya. Precisament això ens permetrà ser molt equidistant. I, òbviament, i orgullosos que a Catalunya el Barça tingui tant ressò i vosaltres sou els altaveus del Barça. I la relació té que excel·lent, però no tindrà darrere cap això mediàtic ni econòmic. D'alguna manera això seria la diferència de la teva a la resta de candidatures? Crec que hi ha moltes diferències, que potser ara abonarem amb el programa, però hi ha moltes diferències que portem. I el soci, la nostra experiència, ara que estem parlant amb moltes penyes, amb molts... Clar, la llàstima és que no ens podem reunir, ara estem veient com telemàticament, no hi haurà més remei, però ens diuen, i el soci en general, que fa falta un canvi de debò al Barça. I tornar al Barça sota tornar aquest ADN Barça, aquestes arrels. Quan parlem de canvis, de quin tipus de canvis parlem? Perquè la gent... Això ho diu pràcticament tots, Lluís, vull dir, és una cosa que quan parlem de canvis tothom parla i tenim que canviar, tenim que fer, tenim que no sé què, però realment quan parlem de canvis, de quins canvis, què és el que es té que canviar en aquesta entitat perquè acabi de rolar? El Barça té que canviar tot i m'explico. Òbviament nosaltres, mira, una cosa que també ens caracteritza, a diferència d'altres candidatures, és que no pertanyem a cap pista. Això també, és que es diu molt bé, però és que no sé si es diu, però els altres sí que pertanyen als listes. Sí que pertanyes, que ho he sentit, eh? Que jo pertanyo a un llista? Al cruifisme. És que aquí no és cruifista, és que al final... Ja, t'entenc perfectament. Aquest és el problema d'aquest club. Escolta, és que hi ha molta gent que és cruifista i unionista, més del que ens pensem, que considera que el Núñez ha de fer una bona gestió econòmica i va fer el Barça gran. Qualsevol que estimi el Barça té que ser cruifista perquè si no seria negar la major. El problema és que quan ets cruifista i ets anti-algú. No, home, no es faltaria que no fos cruifista. Vull dir, òbviament, que el Barça... Quan tu parles d'ismes, parles de l'aportisme o de bertomisme o de coses d'aquestes, no? Sí, i que a vegades quan entra un... De gent de passo pel club. Tot el que ha fet l'altre està tot malament. No, fora, no, home, nosaltres estudiarem el club i hi ha persones que segurament estan treballant allà,
estan fent molt la seva feina, i m'és igual que els he portat a la porta, el Bartomeu, el Roger, m'és igual, si està bé i ho està fent bé, doncs ja es quedaran nosaltres, òbviament. Això em sembla molt bé, perquè és com estigués, no? Perquè l'ho hagi portat un altre, tenim que treure... Això és molt important. És una bona iniciativa i està ben pensada, o és un bon fitxatge, no tenim per què ficar-lo fora, no? Perquè no l'hagis portat tu. Correcte. I aquest canvi és un dels canvis importants. O sigui, la unió del barcelonisme. Això fa un temps que no existeix. En aquell moment penses que està el barcelonisme desunit? Home, i tant, molt desunit. El que és la massa social del club del Barça? Estem als juzgats cada 2 per 3, els esportistes, i a més s'arriben a insultar. Home, és que quan nosaltres estem aquí és perquè hem participat en la moció de censura, no? Hem participat aquí, òbviament... De fet, tinc que dir una cosa, Lluís, al teu favor. Has participat molt activament, era una iniciativa que tenies pensada molt abans de presentar-se, se te van avançar, però no has tingut el ressò que calia tenir, no? No ha sigut ben bé abans d'avançar-me. Jo no volia... O sigui, nosaltres ens reuneixen... És que, clar, això també... Però tu tenies en ment fer una moció de censura abans que el Jordi Farrés s'avancés a oficines. No, era així. Jo ho he sentit, això, eh? No és així. No, aviam. Ho he sentit de boca teva, eh? No. Aquí els autèntics herois i els que han fet la moció de censura són els grups de moció de censura. I els que portaven molt temps preparant aquesta moció de censura eren els grups de moció de censura, liderats per Cor Blaugrana, però els altres 7 grups, no? Que no és fàcil posar d'acord 8 grups, perquè tots tenen la seva idiosincràsia. El que heu tingut bo és que heu estat capaços d'anar tots a una. Tots a una. I no anar cadascú pel seu... Però per aclarir això, nosaltres ens reuneixen, nosaltres i el senyor Víctor Font, ens reuneixen i ens expliquen això. I llavors tenim una reunió molt llarga i, òbviament, no és fàcil posar tots d'acord i com serà el text que direm. I quan tot això està negociant, i Cor Blaugrana la tenia molt treballada i tenia ja treballat, perquè clar, 60 seus no es fan d'avui per demà, doncs per anar amb molta gent i per la qual s'adalanta el senyor Serrer i presenta aquesta moció. I nosaltres vam dir, escolta, nosaltres donem suport sempre i quan no hi hagi cap benefici electoral de cap precandidat. Aquesta és la moció de censura dels grups d'opinió barcelonistes. Creus que s'han aprofitat una mica, poder algun precandidat? T'ho deixo a tu, no sé, nosaltres no hem sortit a la foto quan teníem que sortir, òbviament, doncs la primera... Per això t'ho comento, perquè sembla que només hagi estat el senyor Jordi Farré el promotor quan sabem que no és així. Jo crec que els socis saben que no, i sobretot els grups d'opinió tenen molt clar, ja es parlarà al seu moment quan toqui, ara tenim que ser units perquè la moció tiri endavant, si es pot votar i això ja en parlarem, però vull dir que aquí qui han participat activament són els grups d'opinió, o sigui, qui han liderat això són els 8 grups d'opinió blaugrana, i òbviament nosaltres hem donat tot el suport possible. Escolta, la primera de la premsa va fer a la nostra seu, vull dir, hem ficat tots els mitjans possibles perquè això tirés endavant, hem sigut molt actius, però sempre un segon terme i ens sortia la foto quan teníem que sortir. Perquè, ens sortia la foto quan teníem que donar suport, no? Però d'una manera molt discreta, i crec que això els grups d'opinió ho han valorat molt positivament. L'important és que realment el soci del club sàpiga que tu has estat per participar i fonamental d'aquesta moció, i a més col·laborant amb signatures per part teva, no? Dit això de la moció de censura, que crec que era important deixar clar que tu formaves també part d'aquesta moció, hi ha precandidats que no estaven a favor, com el Toni Freixa, que s'ha declarat 1001 cops que ell no era favorable, no? Avui hem tingut aquí, a aquest plató, el Charlie Reixac, i tampoc és favorable a la moció de censura, no? Però entenc que poder era necessari, no? Però podem debatre, tenim en compte que les eleccions estaven també a tocar, no? Es va allargant tant que al final, clar, si al final, no sé, té que veure què passa amb aquest tema, no? Òbviament, el Covid no és un tema menor i nosaltres, per suposat que sempre posem la salut per davant de tot, això no hi ha cap dubte, no? Però, clar, òbviament, això era... El club ha anat, per mi, no ha sigut honest en aquest aspecte d'anar traçant al màxim tot. Nosaltres, la moció de censura, crec que era molt important poder votar al desembre, perquè guanyàvem quasi un any, no? Que al final es va allargant tant que al final, clar, es té que acabar votant, no sé, el 25 de febrer, doncs sí que sí, ja que es voti el març, no? Ara es té que veure com es té. Però era important presentar aquesta moció. Lluís, tu del Bartomeu vas comentar que era un home al que li mancava força per defensar situacions molt desfavorecedores pel club, no? A Europa, amb els àrbits, amb la federació, però que també li al·legaves la seva gestió econòmica d'ingressos. A veure, això és un dels canvis, que els canvis aniran sortint, perquè nosaltres tenim que canviar quasi tot, com t'he dit, menys el que funciona. El Barça crec que pot millorar amb ingressos, però si em diguessis quina és la part econòmica directiva que no està malament, és la part ingressos. Tot i que creiem que el tema Innovation Hub es pot portar millor i crec que el Barça pot generar encara, a través d'una bona gestió, més ingressos encara, però no està malament el tema ingressos. Però clar, si tu millores els ingressos però les despeses creixen d'una manera exponencial, doncs és el que està el Barça, que presenta aquest dèficit i aquesta situació econòmica delicada. I, òbviament, un dels canvis que nosaltres
el Barça ha de tenir presència. I no pot ser que surti el Piqué a defensar el Barça. El Piqué es dedica a jugar a futbol, es té que sentir respaldat, no el Piqué i els jugadors amb una... Mira, nosaltres ens diu passió, seny i planter. I el seny es té que tenir quan es té que tenir, però la passió també s'ha de tenir quan s'ha de tenir. I quan el Barça, doncs, o al final de Lliga, sigui amb els àrbitres, sigui a la UEFA, no tenim pes a la UEFA, el Barça té que ser... Som el millor club del món, som el club més gran del món. El Barça té que estar allà representat a la UEFA i crec que no té prou força amb aquests organismes oficials. Tu has comentat que el teu equip, que tens darrere teu, és un equip absolutament preparat en totes les parcel·les del club i en totes les àrees. Entenc que una d'aquestes àrees és Europa, vull dir, tenir una persona a Europa. Jo em poso en la situació d'un soci que vaig al camp, que no entenc gaire directives, que m'agrada el futbol, que m'agrada el Barça, perquè sóc del Barça des de petit, i quan sento un precandidat dir aquestes coses puc arribar a pensar, dir, molt bé, però aquest senyor, el Lluís Fernández, és un senyor que fins fa 4 dies el tenia aquí darrere meu, cridassant com un boix, no?, pels gols del Barça, com és lògic, no?, i ara em parla de que té contactes per poder estar a Europa amb una representació digna. Vull dir, com... Volia demanar-te el nom de la persona que tens pensada, que no me la donaràs, ho tinc claríssim. Però com has aconseguit un contacte perquè Europa ens pugui representar d'una forma, diguéssim, fidedigna, digna, i que d'alguna manera tinguem una representació que es mereix aquest club, no? Mira, tot i que el Barça és un club presidencialista, no ho negarem, el Barça només pot funcionar si hi ha un gran equip. Estem al segle XXI, els lideratges així molt dictatorials, per dir-ho d'una manera, això s'ha anat acabant, i el que tens que fer és formar un equip que tots són més veus que tu en cada matèria, tinc que tenir experts en cada matèria, i això ho hem fet nosaltres. Per això pregunto, la meva trajectòria... Com un senyor com tu, que és un gran gestor d'empreses, empresari consolidat a Sant Cugat, vull dir, un home d'èxit, en definitiva, no? Com aconsegueix una persona dins de l'àmbit del futbol? Perquè entenc que fins fa no gaire temps el que era home de futbol dins de l'establishment del futbol no hi eres, no? De fet, tu ets un soci que amb el club i que has dit, basta ja, vull que aquest club funcioni, no? Però no tens els contactes aquells de dir, ostres, saps el que vull dir? Com arribes a trobar una persona amb la qual puguem dir que és un especialista en Europa per poder defensar-nos? Clar, a base de xerrar molt, de parlar molt amb els socis, d'anar... I on t'acosta gent, doncs, home, que li agrada aquesta candidatura. És que agrada molt la nostra candidatura. És que com sap que a nosaltres ens acosta molta gent dient, escolta, vull participar, des de voluntaris, que tenim els ambaixadors, que dic jo, que tenim 200 voluntaris que estan parlant cada dia i estan engrescats amb nosaltres, i des de Lleida a Terres de l'Ebre, a tot arreu, al Bages, a tot arreu tenim gent que està encantada i que contacta amb nosaltres per poder participar en aquesta candidatura, doncs tens gent que t'arriba i que parles i que, ostres, que et reuneixes, o que ja coneixies d'abans, òbviament, com tu bé dius, quan tens una empresa, òbviament tens molts contactes a nivell de tots els nivells, a nivell social, a nivell econòmic, a nivell esportiu, a tots els nivells, tens una sèrie de contactes. Òbviament, no faré avui parlar de la nostra empresa, nosaltres ens dediquem a invertir en empreses multisectorials, amb el qual coneixem molts empresaris de molts sectors, tant esportiu com social, com de tot tipus. Amb això fa també que tinguis molts contactes i que coneguis gent, doncs, què és això? És que al final el Barça té que estar representat en cada àrea amb els millors. I nosaltres, quan presentem els noms, veureu que són gent molt important i molt preparada de cada àrea, sigui social, sigui econòmica, sigui internacional, sigui futbol base, sigui el que sigui. El dia 23 de setembre, mira, el cumpleaños de Juan Manuel Asensi Ripoll, saps qui és, no? I tant, home. El gran capità del Barça. Després aquest gran capità no va agafar Tiburón Puyol, però bueno, fins Puyol el gran capità va ser l'Asensi. I se me'n recordo del que va marcar Basilea, sí. Exacte, va llevar va ser un dels que va marcar el gol a Basilea. Efectivament. I el que va recollir la Copa. Doncs aquell dia, no el mateix dia, perquè Asensi va néixer l'any 49 i tu vas dir ara, el 2020, deies al desembre que a final de mes donaries els noms de la gent que t'acompanyaria durant la candidatura. Home, avui estem ja a mitjans d'octubre, finals d'octubre. Jo no vaig ben dir així, però bueno, els noms aniran sortint. L'altre dia vaig dir un. Te'ls puc buscar, vull dir, perquè no ho vas dir en premsa escrita, que de vegades n'hi ha periodistes tendenciosos que poden escriure o malinterpretar coses, però quan un ho diu de pròpia viva veu, pots creure'm que no m'ho invento, No, els noms aniran sortint, a base crec que ara... Tu vas dir de pròpia viva veu que a final de mes estaries en disposició, a finals de setembre, estaries en disposició de poder donar els noms de les persones que t'acompanyaran en aquesta candidatura. Per això preguntava a nivell internacional i si em podries facilitar alguna persona que digués, doncs mira, Alfred, tenim aquest o tenim... Sabem que el García Pimienta és una de les teves màximes apostes en l'àmbit esportiu. Això
ho has declarat també, i a mi em sembla bé, un noi de la casa, que a més és un bon tècnic, no? Però no estem en disposició encara de dir ningú. És que, a veure, és que l'estructura tècnica... O sigui, aquí hi ha tres tipus d'estructura que el Barça té que tenir molt ben dissenyades. Una és l'estructura directiva, una altra és l'estructura executiva, el Barça té que tenir un gerent, un director financer i tal, i llavors és l'estructura esportiva. Avui en dia existeix això, tal com tu ho vols fer implantar? Home, existeix perquè hi ha directius, hi ha... És a dir, no és res de nou. Però, home, jo crec que la directiva existeix, una altra cosa que crec que les coses no estan fent bé. Existeix i és molt executiva, perquè Alberto Tomeu ordeno i mando. Però no hi ha projecte, perquè clar... Això és una altra cosa. No hi ha projecte, perquè clar, quan ens trobem que l'any passat acabem la temporada sense davanters, menys el del Covid, perquè tenien que jugar, vam tenir que fitxar corrents aquest jugador del Leganés, i ara aquest any ens trobem que no tenim centrals, tenim tres centrals... Aquest jugador del Leganés, que és el Braithwaite, de fet va ser, igual que abans el Boateng, Prince Boateng... És que no tenien davanters. Són jugadors que d'alguna manera van colmar la paciència del Messi, però això és un altre tema que parlarem després del Messi. Es va sonar el Suárez i es vam quedar sense davanter. Després insistirem en aquesta pregunta perquè vagis pensant què em diràs, amb el tema aquest de la gent que t'acompanya, que vas comentar que al final de setembre estaries en disposició de dir-ho. Però vull donar pas perquè em sembla que tenim preparat el Josep Pons amb nosaltres. Aquí el tenim. Alfred, estimat, aquí estic, amic meu. Estic aquí molt ben acompanyat amb un dels precandidats a la presidència del Futbol Club Barcelona, com tu ben coneixes, que és el Lluís Fernández Alà. I, tal com vam fer amb el Toni Freixa i farem amb els altres precandidats, volíem demanar el teu perfil sobre el Lluís Fernández, com a professional del sector que ets. Home, sincerament, com a professional de l'assessoria d'imatge i com a barcelonista i l'experiència com a tal que he tingut de totes les eleccions del Futbol Club Barcelona des de 1978, jo donaré la meva opinió objectiva i sense cap tipus d'interès. I jo conec Lluís Fernández Alà, el conec perquè precisament el conec personalment a través de mitjans de comunicació i posteriorment també he parlat amb ell. A més, tenim un amic comú històric de tota la vida, per tant, jo crec que puc fer un perfil d'aquest empresari d'èxit que és un gran barcelonista, que coneix la història del Futbol Club Barcelona, que això és important, i que té uns fonaments respecte a la presidència o la candidatura del Futbol Club Barcelona que a mi m'agraden bastant. Per exemple, el tema de la cantera, evidentment una gestió econòmica equilibrada, un projecte esportiu fundamentalment basat en la gent de casa, que això sempre és important, i un Barça independent. Ell s'ha dedicat al tema de la política, però a mi em va dir que volia un Barça independent, que no fos dependent ni de partits polítics ni de grups mediàtics. Això és absolutament fundamental. Jo el que li diria amb el Lluís Fernández és el que li dic personalment. Ahir mateix li comentava, que jo trobo que els candidats actuals estan molt passius. No aprofiten una oportunitat que tenen cada dia de saltar a la palestra i de no denunciar les autèntiques barbaritats que s'estan fent. Una junta directiva que s'aferra al càrrec com un clau encès, que fa barbaritats com renovar aquests jugadors de forma absolutament perjudicial pel futur del club, és hipotecar el futur del club, com inversions que s'han fet amb aquest brasileny, el Matheus Fernández, per cert, entre altres molts brasilenys que s'han fitxat pel planter. El factor pandèmia, que bé els hi ha anat aquesta junta directiva, els hi ha anat de fàbula, perquè si no les mocadorades ja els hagués tret de l'exercici de la gestió del Futbol Club Barcelona. O sigui, aquí jo, no amb el senyor Lluís Fernández Alà, no, amb el Jordi Ferrer, amb el Víctor Font, amb tots tinc relació i a tots els he dit. Com a soci, sincerament, falta un líder que critiqui obertament, sense cap tipus d'interès, que no pensi tant en estratègies electorals, que fins i tot penso que al no sortir i denunciar aquests fets
els perjudica molt. Sincerament, ja dic, no solament a Lluís Fernández, del Fred, sinó a tots ells. En aquests moments, el Barça necessita que el protegeixin d'una gestió nefasta que algun dia sabrem què hi ha. Què hi ha, amb aferrar-se al càrrec, amb l'espai Barça, amb un crèdit de 1.250 milions a pagar, que això com a gestor el senyor Lluís Fernández té que semblar-li una barbaritat, una autèntica barrabassada, que cap empresari pot acceptar, perquè això representa ni més ni menys que apoderar-se d'uns ingressos de 50 milions anuals durant 30 anys. O sigui, és hipotecar totalment el club. Aquí, repeteixo, el senyor Lluís Fernández dependrà molt, molt de qui l'acompanya, com deies molt bé, Alfred, de l'equip que configuri, de la capacitat d'arribar al soci i de presentar un projecte il·lusionant. Potser el Lluís Fernández, el gran tapado, que dèiem, puede dar el sorpazo, que es diu en política, i ser precisament el guanyador d'aquestes eleccions? Té alguna possibilitat, sota el teu punt de vista? Penses que potser d'alguna manera pot fer mal? Avui, i ho dic amb tota la simpatia, i cuidado, que no qüestiono la seva vàlua. Avui jo crec que no. Ara, demà passat no ho sé. Si està més present als mitjans de comunicació, si és capaç de capitalitzar aquesta disconformitat que té el soci i aquesta impotència davant d'aquesta sèrie de fets intolerables que s'estan fent, evidentment que la tindria. Avui per avui crec que no, sincerament. Cuidado, que també he parlat dels altres candidats, i no estan a gaire distància. Potser sí que hi ha algun tapat que sortirà i sabrà connectar amb el soci en quant a representar i defensar els seus interessos i sense cap tipus de prejudici posar el dit a la llaga. No obstant, amb l'hipotètic cas que el Lluís arribés a la presidència del Barça, es veu un home qualificat per poder dirigir aquesta entitat? A veure, jo el que l'he tractat amb ell, soc incapaç de qüestionar cap factor important que hagi sigut suficientment important com per dir el descarto. I el que m'arriba d'ell no és negatiu. Per tant, el respecte jo no el qüestiono com a persona, ni com a empresari, ni com a experiències que ha tingut en empreses, en càrrecs, amb la política, la fundació, en absolut, en absolut. Ara bé, tindrà capacitat d'il·lusionar el soci, de connectar amb el soci, de representar el soci, que és qui vota? Cuidado. Tindrà capacitat per crear un discurs clar, concret, que reflexi clarament que el Barça serà un club independent, un club amb valors, però futbolísticament prioritari? Això és el que realment... L'altre dependrà, evidentment, de l'equip que sigui capaç, com tu has dit molt bé, Alfred, de rodejar-se, de les persones adients. Això és fonamental. Jo, per exemple, opino que en Barto és una bona persona, que si hagués estat millor acompanyat, avui en dia tindríem una altra opinió del president Bartomeu. Josep, permet abans que ens acomiadem aquesta connexió que el Lluís Fernández et vol saludar. Josep, molt bé, endavant, Lluís. Endavant. Què tal? Bon dia. Un plaer tornar a parlar amb tu, com sempre. Com me dius, ja anem parlant a vegades per WhatsApp, és tot un... Lluís, el tens aquí. Tot un honor poder aprofitar la teva experiència quan dius les coses i saps que sempre que t'escolto, i veu que vas dir totalment d'acord i et vaig respondre que fer contractes llargs, i a més ara en aquest moment, això no té cap sentit i estem òbviament molt enfadats i es té que exigir la directiva que no prengui aquest tipus de decisions. I a més, ja tenim l'experiència de gent amb contractes llargs molt grans que donen el rendiment adequat com que seguir fent aquestes coses. Totalment d'acord amb tu, és intolerable, Josep, això. I il·lusionant, ostres, si vingués a les penyes o veiessis com responen els socis, veuries que m'ho tenia il·lusionada. Ahir vam tenir una reunió de junta directiva, els dimecres sempre són fixes i sempre anem alternant, i la junta directiva i llavors dels grups de treball sempre s'incorporen col·laboradors que tenim de la campanya i hi ha un optimisme i una il·lusió brutal perquè diu, ostres, Lluís, és que tenen moltes ganes de conèixer, doncs quan coneixen, ostres, de veritat, les penyes, hi ha il·lusió i el soci, la resposta és
per fi, això feia falta al club, una candidatura renovadora, independent, que aposti pel planter, que no tingui res darrere, que hagi demostrat un bon gestor i que estigui rodejat de gent, de gent preparada en cada matèria, que això ja ho parlarem i es demostrarà. Jo el que vaig dir és que solament tindríem el secretari tècnic. El que sí que és veritat és que s'està parlant amb gent i nosaltres, a part del secretari tècnic, el que volem és donar tota l'estructura esportiva i per això no ha sortit. Però recordo això que vaig dir, jo segurament al final del tema tindré el nom del secretari tècnic i el secretari tècnic està molt pensat, molt estudiat, puc assegurar que és una persona il·lusionant. Algú es té que preguntar, per exemple, per què els grans mestres del planter no estan al Barça. Aquí hi ha una petita pista potser que pot haver-hi, però jo el que volem fer és fer una estructura esportiva. Perquè, clar, si tu fiques una persona molt bona coordinant el futbol base, però resulta que el secretari tècnic no té cap tipus d'empatia pel planter, doncs no serveix per res. Llavors serà una estructura tècnica. Sí que hi vaig dir que, per exemple, el Carlos Sartos sí que està amb nosaltres, que és el directiu responsable del futbol base, és un unió que ha sortit de moment, que gestiona, és el cunyat de l'Àngel Pedraza, el primer jugador en debutar al primer equip de la Masia, que gestiona la Fundació Àngel Pedraza, i òbviament una persona que està empalpant, i aquesta persona ja formarà part de l'equip. Però l'equip sortirà al seu moment, i veureu que és gent molt competent en cada matèria, tant a l'àrea directiva com a l'àrea econòmica. El Josep Pons el podeu trobar al carrer Loreto 46, tot aquell que vulgui canviar d'imatge, amb l'ajut del Josep Pons ho podrà fer. Recordar també que en aquest centre d'imatge del Josep Pons molts dels jugadors del Barça, moltíssims, passen per aquí precisament a fer canvis d'imatge. Entre altres, no podem deixar escapar noms com el del Pujol, com el Neymar i molts altres. Agrair-te una vegada més que estiguis aquí al nostre costat, que hagis fet el perfil del Lluís Fernández Alà, que sempre és interessant sentir-te, i amb un home en la teva experiència, que jo crec que a part del Minguella ets l'home que més sap de futbol i sobretot del Futbol Club Barcelona, i això no ho dic jo, això ho diuen tots els que estem ficats en els mitjans de comunicació esportius, i agrair-te que hagis estat amb nosaltres. Gràcies a tu, Alfred, un gran honor, ja ho saps, col·laborar modestament als teus programes, saps que t'estimo i t'admiro moltíssim. Sempre estàs disposat, jo t'agraeixo. I Lluís Fernández, fes-li cas amb l'Alfred Salut, que en sap molt, que és molt honest i independent. En coneixeràs pocs que no portin etiquetes com ell, t'ho asseguro. Aquí no caiem ni una, Josep. I a més desinteressat. Ni li fem la pilota a ningú. Gràcies. Som clars. Gràcies per estar amb nosaltres, Josep. Continuem. Gràcies, Josep. Gràcies a tu. Una abraçada. I records a l'Airín. Bé, després de sentir el Josep Pons, fem un descans de minut i mig, dos consells molt fàcil i molt ràpid, i continuem amb el precandidat, el Lluís Fernández Alà. No marxeu, que queden moltes coses per parlar del Barça encara. Doncs continuem, aquí amb el Lluís Fernández Alà. Estaves comentant que el tema dels noms del teu equip de moment encara no els vols dir. El García Pimenta em sembla que era una de les teves opcions dins de l'àmbit tàctic per primer equip, però ara tenim el Koeman i sembla ser que de moment no ho està fent malament, tampoc és que sigui per llançar coets, però de moment sembla que l'actitud de l'equip ha canviat, perquè era necessari canviar, perquè aquests jugadors que teníem estaven totalment, primer, desentrenats i segon, desanimats, i aquest home, com a mínim, s'està posant les piles i això és important. Què faràs en aquesta situació si arribes a ser president del Barça amb el Koeman? És que, Alfred, l'important és la coherència. Una altra cosa que no té aquesta directiva, per mi, és coherència. I el Barça no depèn d'un jugador, ni de Xavi, ni García Pimienta, ni de Guardiola, i tots són grans, per mi, valors del barcelonisme que nosaltres els vam tindre al nostre equip. I Koeman, escolta, què dir de Koeman? Un mite del barcelonisme que no ho està fent malament. No ens va agradar al principi el tema Riqui Puig, això ho vaig declarar, però està donant confiança als joves. L'altre dia li va donar una entrada, perquè no havia res més remei. Amb el Pedri, amb el Sofati per suposat, amb el Trincao. Està donant minuts a la gent jove i si al final el Koeman fa una bona gestió, això ho hem dit, com pots dir, a més és un mite del barcelonisme. En un principi el deixaries al plantel mentre vagi funcionant. Mentre vagi funcionant, per suposat. A col·lació... Aquí important, Alfred, és que és l'estructura, si no podem dependre d'un nom, és l'estructura esportiva. Evidentment, sense una estructura no funciona ni el Barça, ni empresa, ni família tampoc. A col·lació de l'Ansu Fati, vull dir, 17 anys, molt jove, poder la promesa més important arrere el món en aquest moment, com a màxima figura,
parlo com a promesa, no com a... Està lluny del Messi, però com a promesa sí que és cert, no?, que n'hi ha gent com el Haaland i companyia, que són molt bons, Mbappé i tal, però com a promesa poder seguir el número 1. Vull dir, poder no s'està exagerant amb aquest noi. Aquí hem tingut promeses, recordo una, que tu també recordes perfectament, com el Bojan Kirkic, no?, que també es deia que era el gran jugador, que seria, bueno, el Nova Mas, i no va ser res al final. De fet, ara està acabant els últims anys, em sembla que als Estats Units. Podem fer malbé d'aquest noi si no acabem de... acabarà d'esclatar. El Pedri també estan dient ja, un noi que acaba de començar, que ha jugat 2 partits, que ha ficat un gol d'acord amb un Ferencváros, que té una mitjana de sous de 2 milions d'euros, el que més cobra, que això no ho cobra ni el del Barça B. Vull dir, perquè ha ficat un gol en Champions. Podem ja dir que tenim el futur solucionat? No, és bo crear il·lusió, i això fa falta al Barça, però ni el Pedri de moment és el nou Iniesta, ni l'Ansu Fati és el nou Messi, però és un orgull tindre aquests 2 jugadors de 17 anys amb aquest futur tan prometedor. Aquí important és com sempre, per això és tan important... T'ho dic per una raó i ara t'ho diré perquè t'ho pregunto. Per això és tan important l'estructura esportiva, el company esportiu, o sigui que tindre dins del club, i òbviament una família, i em consta que tant Ansu Fati com Pedri, les seves famílies, això és molt important, la família, i per això el Barça ha sigut tan gran, perquè a part de grans jugadors com el Puyol, com el Xavi, com l'Iniesta, tindrien el cap molt ben amoblat. Tradicionalment perdem els cracs teòrics del Barça B. Va passar amb el seu moment amb Cesc, va passar amb el seu moment amb Piqué, recentment ha passat amb el Xavi Simons, ha passat amb Kubo, vull dir, sembla que aquí ha passat amb Eric. Hi ha una cosa molt bona d'ahir que vaig veure, que arribava amb la bossa el Pedri, fan un taxi. Una persona així humil és important. Home, a mi també. Em sembla dur que aquest noi sol, que és menor d'edat, tingui que sortir en un taxi del Barça. Que no n'hi ha un cotxe en el camp del Barça per poder portar aquest noi a casa seva? On estigui? Un company? No sé, un porter, no un porter de futbol, sinó un conserge, algú que pugui acompanyar aquest noi. L'estructura del club té que vetllar molt per aquests actius que són actius al Barça, no? Perquè jo soc el pare d'aquest noi i dic, hòstia, el meu nen que està amb el Barça té que agafar un taxi el sol amb una bossa del Capravo. Però bueno, per què t'ho dic això? El que m'ha respost és que si tenen el tema és que tinguin el cap ben amoblat i que siguin humils i que no s'ho creguin i que segur que arribaran junts. Jo t'ho preguntava perquè tu deies que una de les teves màximes prioritats era rejuvenecer el equipo. Suposo que aquesta és una de les màximes teves, no? Però saps que avui en dia el Barça té el plantel més jove de la primera divisió, també. Vull dir, és veritat que tenim un Messi en 33 a punt de 34 anys, però realment la plantilla més jove de primera divisió avui en dia és la del Barça. Bueno, s'ha notat ara, vull dir, però l'equip titular de l'any passat... No, però clar, parlem d'ara, ja no parlem de l'any passat. Jo no vull parlar del passat, Ja, no, més que de la gestió... Teníem jugadors molt grans en posicions claus, i el problema és que... Espera, que es faran més grans encara, perquè el Piqué... El Josep ha dit una cosa, clar, el Josep ha dit una cosa que és molt certa. Tu ara, és que això és d'ABC, d'economia i d'amortització, si tu ara fitxes a l'Mbappé, per posar un exemple, li tens que fer un contracte llarg. I tots aquests fitxatges, des del Maradona a la seva època, el Ronaldo, el Neymar, són jugadors que els ha fitxat molt jove, òbviament, si gastes 100 i escaig milions en un jugador, el tens que poder amortitzar. Aquest jugador segurament serà més bon jugador als 26 o 27 que als 21, doncs ja està bé fer un contracte llarg. A més, és necessari, perquè si no, no pots fer un contracte d'un any a un jugador de 21 anys. Però clar, el que no pots fer és renovar per 5 anys a jugadors de 30 anys. I això és que s'ha fet constantment. I això ha passat. I no tots són com el Xavi i l'Iniesta, que van ser prou barcelonistes per dir, mira, jo no estic al nivell Barça, me'n vaig. Però ara possiblement el Barça ha dit jugadors amb uns sous excessius, amb una edat excessiva per aquests sous. Bueno, ara acaben de renovar el Piqué fins als 37 anys, ja veurem si el Piqué aguanta fins als 37 anys, però també és cert que per compensar aquella despesa de salari que no rebrà. Però bueno, això són coses estrambòtiques que ha fet el Bartomeu, que jo crec que abans de marxar, pel temps que et queda, te podies haver estalviat i negociar una nova directiva. Per això és important en el seu moment la moció de censura, perquè no fes més coses d'aquestes. Penses que la clàusula de l'Ansu Fati avui en dia, a col·lació del que estàs dient, dels contractes que tenien que ser més llargs, d'aquests de 2+3, 2+1, vull dir, que em sembla que estan 400 milions actualment, és correcte? Home, 400 milions, jo crec que és correcte. Pensa que potser d'aquí a 10 anys, 400 milions d'euros, d'aquí a 5 anys, quan tingui 25 o 26 precisament Ansu Fati en el seu màxim esplendor, potser no són tants calés, que és el que poder li ha passat al Barça en aquests anys, no? Van renovar per molts calés, però mica en mica les clàusules pugen de tal manera que aquests jeques tu arriben amb els calés i se'ls emporten. Perquè 400 milions d'euros avui en dia... Però això sempre depèn dels jugadors. Són molts calés, però... No, són molts calés, Sí, però n'hi ha jeques que estan disposats a pagar-ho. Bueno, però amb el tema Covid la cosa... Bueno, però el Covid no serà etern, tindrem un parell d'anys, poder 3, però no serà etern. Però al final, Fred, té que jugar al Barça el jugador que vulgui jugar al Barça. Això està clar. I l'Ansu Fati té que voler jugar al Barça, com ho ha fet el Messi aquests anys. Per aquesta regla de 3, el Messi tindria que estar fora? No, home, no. El Messi va explicar explícitament que volia marxar i no volia estar al Barça. Tindria que estar fora?
És que són coses diferents. El Messi ha fet tot una trajectòria al Barça espectacular, jo crec que en quant anys és el millor jugador. És el que tu estàs dient. Una cosa és un jugador de 21 anys... Això ja ho va dir el Johan Cruyff en el seu moment. Aquí té que estar el que estigui. El que no vulgui estar, que marxi. Una cosa és el jugador... I van marxar uns quants, com el Milla, i el Valdés va estar a punt, perquè el Valdés va demanar un augment de sou i el Cruyff va dir, escolta, tu què has demostrat per demanar res? Si vols te quedes i si no te'n vas. Es va quedar i va acertar. I va entrar Guardiola després. Però, clar, el Messi va dir que ell no volia estar en el Barça aquest any. Ell va dir que amb aquesta... O sigui, al Messi què li passa? Que no veu un projecte guanyador, no veu un projecte, no guanyador, no veu un projecte. Llavors el Messi... Però si el Messi, tu arribes a la presidència i el mes de febrer diu, escolta, senyor president, Lluís Fernández, jo vull marxar d'aquí perquè vull una altra experiència i no vull quedar-me al Barça. Tenim que deixar-lo marxar. Això han fet que els barcelonistes, perquè torno a repetir, el Messi porta una trajectòria de molts anys al Barça. Jo crec que se'l té que convèncer, i estic segur que el convencerem, si fóssim nosaltres la candidatura guanyadora, com ja s'ha parlat amb el seu entorn al seu moment, dic, escolta, tranquil, el Messi haurà un nou president a partir del març. És fàcil, des del meu punt de vista, dir, escolta, el Messi, mira, moltes gràcies, farem una estàtua, t'agraïm els teus serveis, intentar treure-li 250 o 300 milions d'euros a qualsevol equip que els pugui pagar, que jo crec que encara avui en dia algun els pagaria, aunque només sigui per merchandising, perquè el Messi no només representa futbol, sinó tot el que l'envolta, i això és part important dels patrocinadors també. Veig que passa el temps volant i me cago en dena, no podrem acabar de parlar de moltes coses, però realment el Messi és necessari renovar-lo simplement perquè ha estat el número 1 del món i per tot el que ha donat al Barça? No, i perquè encara d'un bon rendiment. Hi ha altres jugadors que potser ja no. Bon rendiment va donar l'Iniesta i ara està jugant al Japó, bon rendiment va donar el Xavi i va acabar jugant amb el Qatar. Però és en compte que els últims anys no eren com ara, i el Messi encara pot donar, creiem, amb els nostres estructures esportives encara pot donar bon rendiment. En un principi la teva idea és renovar. Però si se'n va, com té que anar, no amb un burofax, sinó amb un homenatge, que el Messi al final diu, escolta... Però estaries disposat a deixar-lo marxar si ell insisteix? Deixar-lo marxar? És que el contracte, és que ella a partir de gener se'n pot anar lliure. No és que no vulgui, és que fa aquestes coses que fa aquesta directiva que se'n pot anar. Anem a fer una cosa, perquè vull parlar de moltes coses. Ja veus que vaig una mica accelerat perquè tinc tants temes al cap i de vegades penso que tinc molt de temps i no tinc temps al final, no? Per on anàvem? Mira, vull parlar d'un tema que és l'Espai Barça, perquè va crear certa controvèrsia amb unes declaracions que vas fer a l'agència EFA, si no recordo malament. Anem a veure un vídeo perquè la gent sàpigui el que és l'Espai Barça. El primer. Ser del Barça és el millor que hi ha. És un sentiment tan gran que es mereixia un nou estadi on encabir tanta passió per uns colors. Un estadi obert a tothom, a la ciutat i al món. I respectuós amb el que sempre hem sigut, som i serem. Un estadi que acollirà més de 100.000 barcelonistes que porten al cor l'equip més admirat del planeta i on la passió blaugrana s'amplificarà com mai. Aquí volem continuar fent història. I aquí volem continuar fent somiar el món sencer. Bona nit a tothom i benvinguts al nou Camp Nou. Nou Camp Nou. Un somni obert al món. Doncs, bueno, això és l'Espai Barça. Actualment només s'ha fet mitja part, o poder menys encara, no? Que és l'estadi Johan Cruyff, part de Sant Just, de totes aquestes instal·lacions, i queda molt per fer encara, no? Vull dir, tu vas fer unes declaracions a EFE que poder es van malinterpretar, no? En el qual molta gent va interpretar que era el soci que tindria que pagar aquest projecte finalment, no? I llavors està bé que ho puguis aclarir, perquè això no és cert, no?
és que veient aquestes imatges... Demanaria brevetat, sisplau, Sí, bueno. però que quedi clar que no, el soci no té que pagar aquest L'espai Barça es té que projecte. fer i es té que estudiar. Nosaltres tenim fórmules que no tenim poc temps, però fórmules a nivell tecnològic dins de l'arquitectura que poden estolviar un 20% en cada pressupost que hi ha i un 35% al manteniment. Però Goldman Sachs el que fa és un fons d'inversió que fa un préstec participatiu al Barça. Que quan no vagi bé, compta amb el fons d'inversor perquè la gent no entengui, Goldman Sachs és la financera, que presta els calés. Però és una financera cuidador que entra al capital moltes vegades. Això vol dir que pot entrar al capital del Barça. Les coses no es poden tornar, o els beneficis, o una crisi per el que sigui, es pot quedar al 35% i ja està liada. Ja tenim un soci majoritari i el Barça deixa de ser els socis. Caram, doncs... I a més, ell té uns beneficis de deixar aquests diners, o un préstec participatiu, no? Doncs, escolta'm, aquests beneficis, el soci... A més, el que dic ara sempre serà si el soci ho aprova, per suposat. Però el que diem és que, escolta, aquests beneficis, ara estem al segle XXI, nosaltres tenim molts experts en tema de blockchain, i això es pot fer amb microcrèdits, que el soci està orgullós de poder deixar uns diners no fons perdut, ni res de tot això, recuperables, a més, amb un benefici, que serà, doncs, si tu s'està calculant que potser l'Espai Barça pot deixar uns beneficis de 50 milions anuals, doncs, escolta, tu que puguis fer partícip d'aquest benefici, i abans que sigui un fons financer, que sigui el soci. Perquè la gent s'entengui. El soci o l'aficionat, Lluís, perquè la gent s'entengui. El soci del Barça no té que pagar aquest projecte. No. Té que pagar l'entitat i punt. I la té que financiar la pròpia entitat, pot ser amb l'ajut del soci, però és l'entitat. I tot és recuperable. Exacte, però que si... T'ho dic perquè això va crear certa malamaró entre els socis dient, ostres, però què és millor, que els diners, que es benefici un fons d'inversor o el soci? Què és millor? El soci. I segon, si les coses no van com tenen que anar, què és millor? Negociar amb un fons d'inversor, que ja sabem com són alguns, que no vol dir que aquest sigui, però o que estigui a negociar amb el soci un determinat. Doncs ja està, és això. Perfecte. Aclarit, perquè això crec que era un punt important per aclarir-ho, perquè pot crear certa controvèrsia de que la gent pensi que, hòstia, si es fica el senyor Fernández Alà, em tocarà pagar a mi al camp del Barça. Al contrari, i això no toca, com sempre, els socis seran molt importants per nosaltres. Una cosa, Lluís, que se m'acaba d'anar del cap, com sempre em passa, perquè m'apunto, però el que em ve del cap després se'n va. Volia entrar en l'àmbit de la política. Tu ets un home que es declara independentista, dins de la teva vida personal, i com que ja ets un home públic, podem dir-ho, no? Però sí que és cert que no parlarem de política perquè ja el Josep ja ho ha dit abans, i tu també ho has dit per activa i per passiva, que no vols un club de futbol polític. És a dir, el vols mantindre al marge de la política sense deixar de representar el que ha representat sempre, el que és l'entitat com el Barça. Però és clar que els últims presidents com el Laporta o com el Bartomeu s'han declarat, han fet comunicats a favor del procés, recolzant presos polítics presos, que no sé què, que tal... Vull dir, no serà la línia que tu vulguis pel club, en un principi. El Barça sempre estarà al costat dels interessos de Catalunya, però és que això ha sigut sempre, i no ho canviaré jo. Una cosa és independentista i l'altra cosa està fora de la democràcia. I, òbviament, el que va passar l'1 d'octubre va ser molt greu, però ja no només per una persona independentisme, sinó una persona democràtica. I, escolta, hi ha molta gent de la resta d'Espanya, que tanques per la resta d'Espanya, que era del Barça perquè defensava, estava en contra del franquisme a l'època de la democràcia, i ja està. I això de la política... El franquisme, no podem ometre, va fer molt de mal al Barça, sobretot als principis. Van tancar el camp de futbol moltes vegades sense cap motiu. Un Barça Júpiter, que el Júpiter... No, a les Corts, vull dir, era un camp que tancàvem perquè aquell general d'allà de la dictadura no li caien bé els colors, no? De fet, el senyor Joan Gamper, el fundador del Barça, va tenir que fugir d'Espanya perquè aquest estava perseguit, simplement perquè havia quedat al Barça. Això ho defensarem sempre, els interessos de Catalunya ho defensarem sempre. Però, bueno, i de política, per deixar-ho clar, jo soc una persona de projectes, no crec amb l'eternització dels càrrecs, per tant, jo vaig estar un temps molt petit en la política, que és el que crec que tens que fer. Si dediques al 150%, no pots estar 20 anys, i el mateix amb el Barça. Jo no estaré més de 6 anys, per suposat. Ja dic ara que és que no pots estar més d'un mandat. Dos, no? Sí, però jo no estaré més d'un. Tu faràs, com va dir l'Aznar quan va arribar, faré 2 i marxaré. És impossible estar més de 6 anys al 150%. De vegades en 4 anys no dona temps a fer tot el que un vol. Però són de 6 i 11 sí que dona temps. Escolta'm una cosa, lo de la política ha quedat una mica aclarit, no ho vull profunditzar perquè ha quedat plasmada la teva opinió i els socis, que és intel·ligent, sap perfectament quina és la postura, no? Altres candidats en comptes pensen diferent, evidentment. Tu ets soci del Barça des de quan? Ara fa 15 anys. 15 anys. Em van donar l'altre dia. Saps de memòria el número? 83.168. Que no és poc. Dit això, coneixes la història del Barça? Sí, crec que sí. Anem a posar-te a prova, Vale. Anem a posar a prova el Lluís Fernández Alà sobre els seus coneixements sobre el Barça. Primera pregunta, què dia se fundó el Futbol Club Barcelona? 1899. No, què dia? Què dia? Any 1899. Això no ho sabem. Això ho sabem. Vale. El dia exacte no ho sabem. El 29 de novembre. És més, te diré una cosa. Saps quan es va enregistrar el club? Què vol dir quan va registrar?
al registre, com a institució, el 17 de gener de 1900, si no recordo malament, 21. Caram. Següent pregunta. ¿Quién hizo alusión por primera vez a la famosa frase «Son més que un club»? Les tens aquí davant, si potser les llegeixes millor, no ho sé. Són més que un club. Qui va fer la primera al·lusió a aquesta famosa frase del Barça? Miró Sans? Miró Sans no. Lluís, tenim que estudiar una mica més, No, senyor. De fet, va ser Narcís Carreras, el 17 de gener del 68. El 68, va ser... Però aquesta frase realment es va impactar quan l'Agustí Montal la va utilitzar com a eslògan de la seva campanya l'any 73, que abans va ser president, també. Anem a, bueno, de moment, 0-2, 0-2. Anem a per la tercera. ¿Cuál es el año y procedencia de la denominación Barça? ¿Cuál es él? Año y procedencia, donde se mencionó por primera vez la denominación Barça. És a dir, Barça, no? Que va passar de Futbol Club Barcelona a Barça. Sí. La primera menció que va sortir com a Barça, no? Que és com un, diguéssim, un diminutiu. Sí, un diminutiu, que després sí que t'ho vam parlar com a Barça. Quin any i quin mitjà o quina persona va ser la que ho va utilitzar per primer cop? Doncs no ho sé. Tampoc ho sabem. No. 03, això va ser la revista Xut, l'any 1922, un setmanari deportiu català de corte crític i satíric. I satíric, sí, conec el Xut. Per què ho feien? Perquè a Barcelona, en castellà era Barcelona igualment, i a l'espanyol era Espanyola, nena Y. I per diferenciar-lo del catalanisme al castellanisme, van dir Barça. Van ser trencada, perquè saps que la llei en català, la llei de lingüística catalana, acabat en A, és amb ser trencada. Sí. 03 o 04, ja no sé per on anem. Difícils, són difícils aquestes. Una altra. Home, però són fonamentals de qualsevol... Mira, aquesta és fàcil, ¿Qué copas ganó el mítico Barça de las 5 copas? Copa Llatina, Lliga, Copa el Rei, Copa Eva Duarte... Sí, senyor. La Copa Llatina, 4, i la Copa Màxim Golejador. Que t'estan xivant, no crec, No li podeu xivar, això, Veus? La Martini Rossi, la Copa Martini Rossi, però no és la Copa de Màxim Golejador, No, la de Duarte és la de Màxim Golejador. Campió de Lliga i Copa, era tot fer internacional. La Lliga era la Lliga, la Copa era la Copa, la Copa Latina era el que antigament era una mena de Copa d'Europa. És que és així, és que jo sempre dic que, clar, que si el Barça tindria 15 Copes d'Europa, perquè la Copa Llatina era l'equivalent a la Copa d'Europa. La Copa Eva Duarte era lo que hoy en día sería la Supercopa Espanyola, que era campió de Lliga i Copa, que no es va jugar perquè va guanyar Copa i Lliga. Copa i Lliga, correcte. I la Copa Martini Rossi era un trofeu internacional entre diferents equips. Tu feies el trofeu Martini Rossi, que és diferent de la Copa Martini Rossi. El trofeu Martini Rossi era el màxim golejador d'equips de la Lliga, però la Copa Martini Rossi era un torneig internacional com podria ser la UEFA Liga, però, bueno, diferent. Després, a l'any 73, o principis dels 70, es van unificar tots aquests trofeus i ja van quadrar el que és Copa d'Europa, Copa... Qual UEFA i Recopa, aquella època. Recopa, etc. Que Barça té 4 Recopes. Bueno, Lluís... Home, aquesta sí, aquesta és bona. Mig punt, Mig punt. No, aquesta és bona, aquesta. Vinga, va, aquesta és bona, 4-1, 3-1. Em quedo sense temps. Ostres, no, l'última, sí, perdona, passem l'última pregunta, va. Aquesta és fàcil, ¿Qué jugador del Fútbol Club Barcelona va ser convocat per la selecció Resto del Mundo en representació del futbol espanyol? El primer jugador espanyol, com a representant espanyol, que es va convocar del Barça. I et donaré una pista, perquè veig que tens dubtes. És de la nostra època de xavals. A més, et diré que... Home, aquesta pista tindries que saber-lo. La nostra època de xavals... Te diré l'apodo, perquè això ja no fallarà. El Chepas. El Sensi va ser. Sí, senyor. L'Asensi, com era l'Asensi, d'Elx. Aquí tenim una foto, rodejat de, fixa't qui té a la dreta, el Boniek, a l'esquerra el Petzey, Platinista. a baix té Platini. Platini, sí. I el de baix del tot, Caucio, aquell defensa italià. Caucio, que va guanyar el Mundial 82, que davant jugava amb Bétega, Rossi Caucio. Que va fotre-li el Maradona amb molta canya. Sí. Ah, no, aquell va ser Gentile. Aquell ben Gentile. Sí, va ser Gentile. Mira, Pues aquí va ser l'Asensi, gran capital del 70. Gentile, Cavinici, Colovati, Tardelli, Antonio Niconti, Bétega, Rossi Caucio. Sí, però després no sabem... Home, perquè són totes coses més burocràtiques. Que va estar en dues seleccions, aquesta és una, aquesta va estar amb Argentina, que curiosament va guanyar aquesta selecció, clar, amb aquests jugadors, imagina't, amb Leao de porter, amb Concili, aquell porter austríac. I el Boniek va fer gran a Polònia, que va acabar era d'aquella Polònia del 74, de l'Ator, d'Eina, Tomasewski, que va acabar en l'Hèrcules l'any 82.
No, si de futbol estem empullats, de detals petits. A mi m'agafaríeu molts, també, Que va dir Bueno, Papi. escolta'm, Lluís, Si parles de jugadors, el sabré tots. tant de bo que tinguis la sort. La intenció és... No puguem parlar del teu programa perquè no vols parlar encara del teu programa. No, jo el programa sí que vull parlar. El programa, t'he dit, programa econòmic, programa Espai Barça explicat com ho volem finançar. Sí, però vull dir... L'aposta per la pedrera fons del destacada. programa, fons amb noms i cognoms i gent participant, això encara no... El programa el tenim molt clar, el tenim acatat, el anem ensenyant a socis constantment. Quan tinguis els noms ja decidits, Sí? vindràs aquí. Sí, home, i tant, clar. Si fem un debat, vindràs aquí. Això, home, jo, clar, sempre. Perquè em deia el teu cap de... no de comunicació, sinó el teu community manager, el Marc Alà, que el tenim aquí, que és un tio que m'ha facilitat molt que vinguis aquí, i és encomiable, i això ho tinc que dir, vull dir, de vegades quan parlem amb aquests personatges, que són personatges de candent d'actualitat, n'hi ha alguns que estan molt pujats, hi ha altres que, puguen estar pujats, no ho estan, i es rodegen de gent que l'únic que fan és facilitar les coses. I tinc que saludar i tinc que dir des d'aquí al Marc Alà, donar-li les gràcies perquè és el seu community manager que li porta les xarxes socials i a més li porta molt bé, que això tenien que aprendre molts professionals d'altres candidats que han tingut grans càrrecs, inclús, no direm noms per no fer malbé a ningú, però te tinc que felicitar perquè tens una persona encomiable.